Tocarà aixecar-se per continuar. Tercera, el Binissalem va aconseguir una remuntada de líder, el Miquel Pons, després d'imposar-se per 3-1 a l'Alaró en el derbi del Reguer. Els gols varen arribar a una segona part molt moguda. L'Alaró, que jugava amb un home menys per l'expulsió de Toni Mengual, es va avançar amb un gol de Jefferson, amb dedicatòria per Julián Ronda. Sergio Campoy va empatar de penal al 63. Jaume Mollà, al 76, va fer el 2-1 en aquesta acció. I minut després, Lluís Martí va marcar en pròpia porteria l'1-3 definitiu. El 3-1 definitiu. El Binissalem continua líder, ara en 17 punts. El Binissalem no toca estar allà dalt, m'entens? Hi ha un parell d'equipos que toquen passar ara. Ens toquen passar per moltes coses. Això és la realitat. Si ja es xerrava de lògica d'un partit, la lògica també diu que el Binissalem no ha d'estar primer. El Binissalem sap que si li perdones o no li pot donar... no li pot donar metro ni pot cometre cap fallo perquè te mata, no?